La Fundació Aquava ha realitzat el projecte Desfem les desigualtats a l'Escola Torreforta de Tarragona durant 2 anys. Primer, amb la fase de la descoberta fotogràfica de les desigualtats, i ara ens trobem amb la fase de l'acció transformadora de la desigualtat en l'espai públic, amb la classe A de 6è. Estem descrivint quins són els elements que conformen l'espai públic i la nostra ciutat. Perquè si coneixem quins són aquests elements, podrem saber com influencien en l'ús i en en l'ús que en fan les diferents persones. No? Per exemple, han sortit temes com jugar, estar, passejar, anar d'un lloc a un altre, reunir-se, moltes activitats diverses que fem a l'espai públic. La pregunta és si totes les persones, tant homes com dones, de diferents edats, de diferents orígens, de diferents cultures, poden gaudir de la mateixa manera a l'espai públic. Y me ha gustado lo que ha explicado ella, lo de los espacios públicos, de cómo son los espacios públicos, qué se hace en los espacios públicos, lo que no nos ha gustado, lo que nos gusta del espacio público. Com no hi hagi una barana amb una escala, perquè aquí parlarem també de graus, però també les barades... Hem comptat amb la col·laboració de la Universitat Sense Fronteres. Perquè ens hem de poder agafar i fer força, oi? Quina alçada ha de tenir una taula perquè jo em pugui posar per sota? Estem treballant i posant-nos tots amb la situació de ser una persona amb discapacitat i estem veient com, què significa ser una persona cega, què significa anar amb cadira de rodes i entendre que si la ciutat és accessible, si la ciutat no té barreres, doncs tots podem fer la nostra vida amb normalitat. A la vegada també evitarem perill de caigudes i risc que podem tenir també si hi ha obstacles enmig de l'espai públic. Tenemos que aprender todos a convivir y a ser amigos y ayudar a los que más le cuesta, a la gente menos, por ejemplo, a un ciego, a alguien que va en silla de ruedas, pues con aprender a vivir con él y ayudarle a hacer cosas que, por ejemplo, nosotros no podemos. Las dificultades de cómo andan, o sea, cómo van en silla, si se pueden caer, si pueden tener accidentes. És molt important tenir un barri segur. L'alumnat de 6è s'ha dividit en 2 grups per investigar la desigualtat en l'espai públic des de 2 perspectives. Ets una dona, gran, que té dificultat de moviments, sí? Estamos haciendo las cosas buenas del parque que tiene, que sería para la gente mayor, como la Matilde. Y també hem fet les coses males que tindria el parc, negatives per la Matilde. Lo malo es que per passar dins a la plaça li costaria perquè hi ha roques i pedres molt grans a aquell racó. Hi ha que és molt... fins a les persones caminant ens costa. 2, al voltant de la plaça hi ha rajoles, que són aquestes que no estan al mateix nivell i hi ha algunes que estan desformades. I de coses bones, hi ha 2 rampes a la plaça que facilita a la gent que va amb taca-taca, bastó, etc. I l'altre és que hi ha arbres grans que serveixen d'ombra. Un grup es posa a la pell de persones d'edat, gènere, procedències diverses, per observar si poden patir discriminacions en l'ús de l'espai públic. I l'altre grup es posa a la pell de persones amb diversitat funcional. Tu li agafes el colze i tu camines una miqueta per davant. Molt bé, eh? Has de caminar una miqueta per davant. Què dices? Juan, ¿ahora qué anda a decir? Lo tiraría. Bueno, no lo tiraría. Es accesible. Los que había antes, que eran así más grandes, no eran accesibles. Luego quiero ponerme yo. No, no llegamos. No, voy yo. Uno, otro. El otro. Tienes que caminar un poquito. Fuerza. ¿Qué? Valoro molt positivament que facin aquest tipus d'activitats entre entitats i les escoles, perquè penso que està molt bé donar a conèixer a l'alumnat que existeixen i que fan,
per si alguna vegada han de acudir i preguntar, fer alguna consulta i saben el que estan treballant. Sempre que algunes entitats doncs, volen col·laborar amb nosaltres i ens volen explicar quin és el projecte que desenvolupen, nosaltres sempre ens mirem quina és la vessant educativa i quin és el profit que en poden treure els nostres alumnes dels projectes que estan duent a terme les entitats. I en general sempre hem de dir que aquesta col·laboració doncs, sol repercutir de manera molt positiva tant per l'escola com pels nostres alumnes.